Hola, nois i noies. Aquí estem. Molt bé, molt bé. Us preguntareu, i això què és? Happening, un happening? Què és un happening? És antic, és com ja és un tipus d'esdeveniment, una actuació que comença als anys 50 del segle XX, i no és més que una trobada interdisciplinar de diferents dons d'art, de cultura, del que sigui, per organitzar un event, una celebració, i en aquest cas aquí estem per celebrar la inauguració de la barraca del Meliton i per l'estructura de l'Andar que hem fet com a homenatge a les barraques de vinya d'arreu del món, que és l'estructura que en diem tabaco jazz, tabaco perquè hi ha la barraca aquí que està enfonsada, que dintre d'uns mesos la pujarem amunt, i jazz perquè aquí al costat fan jazz, i com que fan jazz i vindran, doncs vam posar-li així, tabaco jazz. Llavors, doncs bé, amb el happening aquell es recull una sèrie d'activitats que és les inauguracions, es farà el teatre, ja heu vist el cartell, es farà música, hi haurà timbalers, hi ha la llibreria de Pedra Seca, la llibreria de l'Andar, i una mica això és la presentació del que avui farem aquí. Això, ben donat, és un programa d'actuació que se'n diu Arquitectura, Paisatge, Art. És arquitectura per al que fa la formació del catàleg d'estructures de pedra seca, sigui barraques, que siguin pous, siguin marges, cisternes, pous de glaç, etc. Després, això ho vam començar el 2007, vam seguir amb restauració. Hem restaurat ja, si no 15, cap a 14 barraques. La que fa número 15 és una que es va restaurar al Centre d'Estudis fa molts anys, el 2001. Després de la restauració, el que vam fer és la senyalització de les barraques restaurades. Ja són 3 activitats dintre del que és arquitectura. La quarta seria fer la recuperació del paisatge humà, els noms dels pagesos que portaven aquestes barraques. Hem de pensar que la barraca està en un lloc perquè hi ha un pagès que és un parcer que llavors amb l'amo ha fet possible que li donés un camp a treballar-lo, que generalment era de vinya, però també podia ser de llegums o de blat, però en principi vinya. Això al segle XIX hi va haver a Begues la gran esbranzida de la vinya, que es va acabar ràpidament amb la filoxera. I per això aquí, en aquestes muntanyes més altes, veureu marges abandonats i barraques abandonades a dintre del bosc. El que en diem art
És aquí on entra la Land Art Associació Catalunya, que junt amb el Centre d'Estudis avui som els que organitzem això. Aquí hi ha gent de la Land Art, i el programa aquest és on s'uneix, és amb el paisatge. Amb el paisatge és on el CEP i la Land Art ja han establert els criteris d'actuació a seguir, però és amb l'art que la Land Art és quan hi fa coses. Sempre el que es busca amb el Land Art, que és aquest art de la natura, que no se'l coneix molt aquí, però allà veureu llibres, allà baix la majoria són anglesos, del nord d'Europa, els que ho practiquen, nord-americans, que és on va néixer als anys 60 del segle XX. El que volem és nosaltres fer que aquestes estructures enfatitzin l'estructura de pedra seca a la qual és tributària, per donar-li un nou valor que és des del punt de vista artístic. El land art, les estructures que muntem a cada una de les barraques que restaurem són sempre fetes amb materials del lloc, siguin o bé pedres, o carceres, o amb alzina, amb mata, amb marfull, amb ginesta, etc. Llavors, amb l'equip que estem ara treballant, que treballem els dimarts, sempre els dimarts, estem un equip de 4 o 5 persones, som els que restaurem la barraca i que fem l'estructura aquesta land art. O sigui que si aneu per barraques i veieu un tipus de coses estranyes, com si aneu al Pitxot, que està allà la clota, i veieu que hi ha un roure al mig i tot de pedres, és una actuació nostra. Nosaltres aquí, al Centre d'Estudis, actuem a Begues, però heu de pensar que hi ha moltes associacions a Catalunya que es dediquen a la pedra seca, i el que volem entre tots és que hi hagi una legislació que protegeixi això d'una vegada per totes, perquè el que hi ha ara, hi ha una legislació, sí, des del Parlament de Catalunya, però que es recolzen els municipis per fer la protecció de les barraques. No és una llei del Parlament de Catalunya que protegeixi tot el patrimoni de pedra seca. El patrimoni aquest el tenim a Begues, el tenim a Catalunya, el tenim a tot el Mediterrani, al nord, al sud, però també està al nord d'Europa, està a Àsia, està a Amèrica, és a dir, és un patrimoni de la humanitat. Ara ja el que hem de fer, anirem a inaugurar la Tabaco Jazz, aquesta ja es dona per inaugurada, agafarem els timbalers, si us va bé timbalers, agafem els timbals, dirigim-nos allà, perquè quan acabem el grup de les carceres farà una obra de teatre que té pensada especialment per la Tabaco Jazz. Vinga, cap allà. Això és la Tabaco Jazz, això és l'homenatge a les barraques de vinya. I aquí tenim finestres, en tenim 4, nord, sud, est i oest. Simbolitzen que arreu que hi ha pedra hi ha barraques, hi ha pedra seca, hi ha cultura, hi ha maneres de funcionar i de treballar, perquè en realitat tot el que hi ha per aquí, això no, serveix per fer feina, les barraques, els marges, els pous, els forns, les sínies, els cossions, etc, etc, etc.
Bé, ara actuaran les Carceres amb l'obra de teatre Sense nom. Ara anirem aquí dalt, al Camp Resilient, aquí sobre on estem ara. Anem a organitzar una performance land art. Qui vulgui participar pot, qui no, no. És qüestió d'agafar pedres i fer una X a terra. Aquesta X simbolitza que ha acabat l'agricultura, però que nosaltres no volem. Home, jo crec que és una història molt bonica la d'avui, perquè tens una relació tranquil·la amb l'entorn teu i molt recíproca. La natura et dona això i tu li entregues una mica d'artisticitat i una mica de pau, també. I penso que això no té preu avui en dia. Doncs escolta'm, què et sembla això? Una cosa que ha costat res, només les ganes de fer-ho, i ja està fet.
I quants anys durarà? Suposo que molts. I a què es deu això? Doncs és una retrobada amb el jovent, jo crec. És recuperar els anys aquells de fer cabanes, de disfrutar, d'estar unes hores posant pedra sobre pedra i deixar una cosa feta. I ara això, música, que ho celebra, teatre, que ho celebra. I tan senzill com això, coses cultes que ens enriqueixin. Ja Molta veus. energia positiva que dona tot això. Molt bon rotllo, tocar les pedres, la terra, això ens dona molt bones vibracions. L'art d'art que hem fet, que és que vol dir art de la terra, no cal que diem l'art d'art, art de la terra, l'hem fet en un lloc que no hi havia res. No hi havia res, ara me l'estic mirant i realment el trobo espectacular, m'agrada. M'agrada. El que era això era un claper de pedres, que aquí en diem un pedregar. Quan arrabassaven un camp, després les pedregaven. Les pedres les apilaven, feien marges, feien barraques, o quan ja estaven cansats de fer marges i barraques, el que feien era un pedregar, que és el lloc on hem fet aquest land art. Vam venir aquí un dia, i aquí, què hem de fer aquí? I bueno, ens va acudir fer un símil de barraca que fos com un compendi, com un homenatge a totes les barraques. I d'aquí ha nascut aquest land art.